Fa més de 20 anys que l'espai de fotografia Francesc Català Roca treballa per posar a l'abast dels ciutadans, especialment dels més joves, les eines per iniciar-se i perfeccionar tècniques fotogràfiques. Recentment s'ha traslladat a l'edifici annex de les Arenes, on poden disposar d'un plató i d'una aula permanent, una biblioteca i una espectacular terrassa on també hi podran fer activitats. El que pretén encara avui dia és donar a conèixer diferents àmbits de la fotografia i permetre a la gent no només que aprengui diferents disciplines fotogràfiques, com pot ser estudi, com pot ser laboratori, llenguatge fotogràfic, sinó que també tingui l'oportunitat de venir aquí a l'espai, conèixer altres fotògrafs i també posar en pràctica el que ha après. Un altre dels objectius és la programació d'activitats al voltant de la fotografia, cursos, tallers i seminaris. D'entre les cites destaquen el concurs fotogràfic popular del barri de Sant Antoni i la Fotofesta, unes jornades fotogràfiques que se celebren cada 2 anys i que ja van per la 8a edició. Aglutina des dels que s'inicien a la fotografia fins professionals que es troben aquí aquell dia, i amb una única sessió podem tenir conferències, exposicions de gran pes, tallers oberts, projeccions d'escola, que venen molts alumnes de fotografia on poden ensenyar per primera vegada els seus treballs i, bueno, tot d'activitats, no?, per tothom. L'espai pren el nom del fotògraf Francesc Català Roca, que va morir a Barcelona el 1998 i per a molts crítics va ser el fotògraf català més important del segle XX. Va destacar pel seu treball del concepte neorealista de la imatge, potenciant l'aspecte humà dels temes i el punt de vista insòlid. Treballar per a les revistes i publicacions Revista, Destino, Gaceta Il·lustrada o La Vanguardia. Per aquest motiu i perquè en els principis va estar vinculat amb l'impuls de l'espai de fotografia, el van homenatjar posant-li el seu nom.